Bon dia a tothom. Gràcies a tots per acompanyar-nos. Continuem amb el cicle de trobades electorals del 14 de febrer i avui comptem amb Joan Carles Gallego, de la candidatura En Comú Podem, com a president de partit que es presenta a la Generalitat de Catalunya com a número 2 de la llista. Volem que la nostra audiència, que són els empresaris, puguin escoltar la seva proposta estrella en l'àmbit de l'economia. En un breu format de mitja hora, com hem vingut fent fins ara, a tots els candidats hem demanat que expliquin quines són aquestes propostes, en especial en matèria de política econòmica. I en aquest format, també, alguna pregunta dels empresaris li podrem traslladar i conèixer les seves propostes de primera mà. Joan Carles Gallego és el número 2, com he dit, de la candidatura d'En Comú Podem, que encapçala Jéssica Albiach. Però Joan Carles és un home molt conegut per tots nosaltres, ja que durant 8 anys, des del 2008 fins al 2016, va ser ni més ni menys que secretari general de Comissions Obreres. Ha representat a un agent social de primer ordre i des d'aquesta banda, des de Foment del Treball, podem afirmar que ha estat sempre un interlocutor obert i amable amb el qual hem fet moltes negociacions molt profitoses. Com a formació, és llicenciat en Econòmiques per la Universitat de Barcelona i ha estat professor de secundària i de formació professional, fet que el dona un gran avantatge en el coneixement de lo important que és la millora de la formació professional i el seu merescut reconeixement per donar resposta a les necessitats dels empresaris. Des del punt de vista polític, va militar en l'històric partit del PSUC i es va afiliar a Comissions Obreres l'any 76. Aporta, doncs, a la candidatura de Catalunya en Comú una gran experiència política i també econòmica. Abans de començar, Joan Carles, vull anunciar-te que Foment del Treball proposarà als grups polítics que tinguin representació al Parlament de Catalunya el seu suport per tal que el nou govern aprovi un decret que estableixi el 29 de novembre com a Dia de l'Empresari i l'Empresària a Catalunya. La data del 29 de novembre es considera emblemàtica, és un símbol. Doncs, en aquesta data es va introduir la màquina de vapor i va suposar l'inici de la industrialització moderna a Catalunya. Efectivament, el 29 de novembre de 1833, la fàbrica Bonaplata publicava un anunci a la premsa convidant a visitar les seves instal·lacions al barri del Raval de Barcelona i oferia els seus serveis als industrials de Catalunya. I ara, si em permets, et faré entrega d'aquesta proposta. Bon dia a totes i tots. Bon dia virtual, no? Estem així. D'entrada, agrair a Foment del Treball que hagueu organitzat aquesta sessió, que puguem, de manera directa, explicar-vos a grans trets algunes de les línies de treball que, des d'En Comú Podem, proposem pel proper govern de Catalunya. Partim, diguéssim, d'una primera diagnosi, que és la que ens fa vestir, diguéssim, la nostra proposta política econòmica, no? Que és que portem 10 anys de desgovern a Catalunya que han estat molt negatius per a la gent i per a l'economia de Catalunya, que els problemes que ha posat de manifest l'emergència sanitària, la pandèmia, no són fruit
de la pandèmia, sinó que són fruit d'unes males pràctiques polítiques que s'havien fet aquests darrers anys, que no s'havien posat les bases per tenir una economia sòlida i que, a més, havien generat problemes de desequilibris socials i territorials importants. No? A partir d'aquest diagnòstic, nosaltres fem una proposta política, també econòmica, on fem propostes d'incidir en l'actual model econòmic, en l'actual estructura econòmica de Catalunya, posant, d'alguna manera, les persones en el centre. No? El nostre objectiu seria posar les persones en el centre del model econòmic i del desenvolupament econòmic de Catalunya. Quan nosaltres ens plantegem el què fer des del govern a partir del dia 14 de febrer, evidentment hi ha dos línies de treball. Una primera, la urgent, la necessària, un pla de xoc urgent per fer front a la greu situació social i econòmica que estem vivint, i després el que serien les línies de treball estratègic per a tota la legislatura, no? Les transformacions econòmiques, industrials, socials que queríem abordar. Pel que fa, de manera immediata, ens plantegem un pla de xoc que posi el tema de la salut social al mig del problema, per tant, abordar tota la problemàtica relacionada amb la salut, per tant, millorar també el propi funcionament del sistema sanitari per garantir la millor batalla, diguéssim, contra la pandèmia en termes sanitaris. I la segona, evidentment, seria aquest pla de xoc de reconstrucció social i econòmica que garanteixi, que faci un escut social pels treballadors, pels autònoms i sobretot també per les petites i mitjanes empreses, que són les que en aquests moments estan veient-se més afectades per, evidentment, les derivades de la crisi econòmica generada per l'aturada de l'activitat econòmica per combatre la pandèmia. No? En aquest sentit, nosaltres plantegem que, des del punt de vista d'aquest escut social, des del Govern de la Generalitat, s'hauran de fer mesures que complementin també algunes de les ajudes que ha situat el Govern de l'Estat. I en concret, per exemple, en el cas dels treballadors i dels autònoms, garantir que puguin arribar al salari mínim, facilitar també línies creditícies en el cas d'autònoms i petites i mitjanes empreses per garantir també l'estabilitat i mantenir viva l'activitat econòmica per quan hi hagi la reactivació pugui tirar endavant i també els ajuts econòmics perquè puguin mantenir, diguéssim, la seva qualitat de vida posant, diguéssim, des de la referència de la facturació de fa un any, situant, diguéssim, aquí els ajuts que s'haurien de donar a les petites i mitjanes empreses i en els autònoms. No? Fet aquest pla de xoc immediat, que seria l'atenció directa, evidentment les línies de govern que les plantegem és bàsicament abordar el que entenem que serien els cinc grans reptes que haurà d'abordar les polítiques econòmiques, les polítiques industrials d'aquest país. No? Un, la necessària transformació ecològica que necessita viure el nostre model productiu, la digitalització de l'economia, evidentment, apostar fort per la digitalització de l'economia, tenir en compte que, que vivim en un entorn on la població s'està envellint, hi ha un envelliment de la població, també tenir en compte que els nivells d'atur, de pobresa i desigualtat són importants, aquests 14% d'atur, quasi bé, d'atur registrat, sense comptar els perills que poden haver-hi quan acabin els ERTOs, que, tal, o la gent desanimada que no està registrada com aturada però que no està buscant atur però que realment serien persones aturades perquè és activitat, capacitat d'activitat econòmica no mobilitzada. Per tant, diguéssim, l'atur i la pobresa i la desigualtat, aquest 25% de pobresa que tenim en el nostre país i aquest augment de la desigualtat que s'està generant. Per tant, aquests serien els cinc grans reptes. Transformació ecològica, digitalització, envelliment de la població, atur, pobresa, desigualtat i l'últim, l'equilibri territorial. L'equilibri territorial, evitar que hi hagin determinades zones de Catalunya que vagin transitant en processos de lenta desindustrialització i de despoblació, etc. Per tant, aquests serien els cinc grans reptes. A partir de, per abordar aquests cinc grans reptes, ens plantegem tres grans blocs d'actuació que estan relacionats. Un primer que fa referència a enfortir el que seria el sector públic. Nosaltres necessitem enfortir el sector públic tant per garantir la lluita contra la desigualtat, treure la gent de la pobresa, millorar l'atenció social, dotar millor els serveis públics que també dotin de major benestar a la població, però també de més recursos, de més capacitat d'actuació al conjunt de la societat. I, per tant, en aquest enfortir el sector públic parlaríem de revertir les retallades i reconstruir els serveis públics. No? I aquí ens posem un horitzó a mig
llarg termini, a mig termini, que seria l'horitzó de la comparativa amb la mitjana de la Unió Europea. Si nosaltres parléssim de la comparativa amb la mitjana de la Unió Europea en termes de ràtios de treballadors públics per habitant en relació als serveis d'educació, de salut, d'atenció social, de la dependència, de seguretat, tot el que seria el concepte de serveis públics, estaríem parlant d'un horitzó de possible creació de 300.000 llocs de treball addicionals als que tenim ara. Quasi bé doblant, quasi bé els que tenim ara. Pot semblar una xifra utòpica, però és una xifra real en termes comparatius amb la mitjana europea i possible d'assolir a mig llarg termini si fas unes estratègies que t'hi permetin arribar-hi. Per tant, 300.000 llocs de treball en un context on avui hi ha 508.000 persones a l'atur. Per tant, seria també un element a tenir present que incidiria en el benestar, en la lluita contra l'atur i incidiria també en la reactivació econòmica. No se'ns escapa que 300.000 llocs de treball també és activitat econòmica, és demanda interna, és generació també de riquesa. Evidentment, a partir d'aquí, doncs, també garantir el caràcter públic dels serveis essencials, liderar el sector públic per a una transformació també econòmica justa i verda, fer una reforma integral dels serveis d'ocupació de Catalunya, posar en marxa la contractació pública, les clàusules socials entre la contractació pública, clàusules socials i ambientals, o sigui que el sector públic també es faci de motor de la millora de les condicions de treball i de les condicions de sostenibilitat de l'activitat econòmica quan actua com a comprador de béns i serveis per part de l'administració pública, garantir el que serien les ajudes públiques a determinats sectors empresarials en viabilitat i en projectes de futur, però ajudes públiques que han d'anar acompanyades de compromisos i de participació també, de, en aquest cas, del sector públic en el rendiment de comptes d'aquests ajuts públics que es puguin donar. No? Crear un nou model d'atenció a la dependència, bueno, i garantir, d'alguna manera, també la capacitat econòmica de la ciutadania millorant la gestió de la renda garantida de ciutadania. No? Aquí tindríem un paquet de reforçar el sector públic, tant des del punt de vista de la prestació directa de serveis com també de la capacitat del sector públic per liderar el que seria el segon bloc. No? El segon bloc seria la necessitat de fer les transformacions del model econòmic industrial. No? Creiem que Catalunya té un important potencial econòmic. Tenim una economia diversificada, però tenim una economia també amb uns certs desequilibris. I tenim uns reptes que abordar en el nostre model econòmic, el que dèiem abans, la transformació ecològica, el tema de la digitalització, bé, tot un seguit de reptes. Per tant, la primera qüestió en el tema de la transformació del model econòmic seria reeditar, direm reeditar, però la veritat no seria reeditar, quasi bé seria abordar, diguéssim, un pacte nacional per la indústria concertat, pactat entre les organitzacions empresarials, sindicals i el govern. Diria reeditar. El problema és que a l'hora de fer el balanç del que ha estat aquest Pacte Nacional d'Indústria que es va firmar el 2017, si no recordo malament, tot i que s'havia iniciat el 2015, quan hem intentat tant averiguar des del Parlament com amb les dades que tenim, no s'ha acabat de desenvolupar tot el potencial que tenia el Pacte Nacional per la Indústria. Per tant, hauríem de fer un nou Pacte Nacional per la Indústria adaptat a aquestes transformacions que cal situar amb recursos dotats i compromesos, amb estratègies ben definides i, evidentment, amb una avaluació periòdica amb participació dels agents socials per garantir que aquest Pacte Nacional per la Indústria realment es fa. Un Pacte Nacional per la Indústria que pugui definir les polítiques estratègiques de caràcter transversal, sobretot aquelles que fan referència a la recerca, a la formació professional i a totes les qüestions que tenen a veure amb les infraestructures lligades a les tecnologies d'informació i de comunicació. Tal. Polítiques transversals que teòricament haurien de permetre arrelar les inversions perquè veurien que hi ha un entorn favorable a tirar endavant. Per tant, recerca, en recerca tenim recorregut de l'1,2% aproximadament de PIB que gastem, el 3% que es gasta a la mitjana europea, seria molta capacitat de fer recerca que ajudaria a la innovació empresarial donant respostes concretes a problemes materials concrets que tinguin les empreses. Tres quarts del mateix en polítiques de formació professional que
puguin girar al voltant també de la realitat econòmica i social dels territoris, vestint d'alguna manera les necessitats de qualificacions professionals, però també interrelacionant-se per ajudar a millorar el que serien els continguts curriculars que les persones que estan cursant aquests estudis hagin de disposar per poder inserir-se al mercat de treball. En aquest plantejament de transformació del model econòmic industrial hi haurien qüestions com democratitzar el mercat elèctric, reindustrialitzar Catalunya també des del sector públic, amb participació pública en algunes empreses que puguin rebre ajudes i que tinguin projectes innovadors, model una mica el francès i alemany. Estem parlant de, li hem dit, un Amazon cooperatiu, però seria d'alguna manera afavorir la possibilitat de que el petit comerç local puguin ajudar-los a fer plataformes que els hi permetin actuar online, en línia també, i no estar sotmesos a les dinàmiques que puguin generar aquests grans operadors tipus Amazon, tipus AliExpress i tal, afavorint el que seria el comerç local, el comerç de proximitat. Reforçar i dinamitzar el paper de l'Institut Català de Finances per evitar l'exclusió financera, especialment de les petites i mitjanes empreses, facilitant el crèdit financer per a inversions de petites i mitjanes empreses, evidentment que siguin sostenibles, que siguin viables, etc. No? I també en el tema de les polítiques industrials, a part de les polítiques transversals, hi haurà les polítiques sectorials. Hi ha polítiques sectorials que haurem de buscar les taules específiques de treball, sigui automoció, sigui tèxtil, sigui química, o sigui el del model turístic. El model turístic necessitarà una definició que ens permeti passar d'un model de turisme de masses a un model de turisme més sostenible, més de proximitat, més integral, perquè el turisme de masses a curt termini difícilment tornarà al que era, i tenim una oportunitat d'anar cap a un model turístic més integral que, pivotant sobre el treball de qualitat, també ajudi a ser motor de desenvolupament econòmic equilibrat del conjunt del territori de Catalunya, integrant els valors del patrimoni, la cultura, etc. I, evidentment, aquests dos grans blocs, reforçar el sector públic i transformar el model econòmic industrial, requerirà també d'abordar el tema de la fiscalitat. Hi ha marge amb la fiscalitat a Catalunya. Entenem que hi ha marge amb grans fortunes, amb rendes altes, amb successions i patrimoni hi ha marge. Hi ha marge amb fiscalitat verda per ajudar a la línia aquesta de modificar alguns comportaments amb perspectiva de transformació ecològica. I l'altra qüestió és també el reforçar el paper de l'Agència Tributària de Catalunya consorciada amb una agència tributària estatal que permeti millorar tot el tractament informatiu i, per tant, també la lluita per la transparència i contra el frau en el tema fiscal. Però el tema fiscal no n'hi hauria prou amb això, sinó abordem també la necessitat de negociar un nou pacte fiscal entre Catalunya i Espanya que permeti millorar la suficiència dels ingressos per fer les polítiques públiques necessàries. En aquest sentit, creiem que el nou model fiscal, el nou pacte fiscal, que està caducat a l'actual model de finançament des del 2014, però que el govern de Catalunya no ha volgut seure's a negociar, entenem que això és un error, cal negociar aquest nou pacte fiscal a partir de la corresponsabilitat fiscal, evitar que hi hagi aquesta carrera de desgravacions fiscals entre comunitats autònomes en plan competitiu, aquest dumping fiscal que acaba empobrint a tothom, acaba matant el que seria la fiscalitat justa i, per tant, corresponsabilitat fiscal, ordinalitat, evitar que hi hagin perversions en aquest model que el primer que rep, que aporta, que recapta, acabi després amb el funcionament del model fiscal sent el penúltim o l'antepenúltim del que rep en termes, diguéssim, de despesa social per habitant. No? Per tant, corresponsabilitat, ordinalitat, garantia de finançament suficient per les competències que tens, i després un pacte de solidaritat, establir quin és el pacte de solidaritat interterritorial, però establir-lo amb claus objectives i tal. Creiem que és possible un nou model de finançament que superi les actuals deficiències i dèficits del model de finançament actual. I per meu ho deixo aquí, i em sembla que m'he passat dels 10 minuts, però bueno. Ja. No, sí. Ja tenim una pregunta, i és que donaria suport a la proposta del moment d'instituir el 29 de novembre com a dia de l'empresari en cas que estigueu en el govern? Bé, jo crec que, d'entrada, aquesta és una proposta en positiu. És una proposta en positiu que
que creiem que és assumible per part, diguéssim, del govern fer un dia de l'empresari on posem en valor els elements que entenem, des del nostre punt de vista, que un empresari ha de tenir en una societat moderna i democràtica com l'actual. No? Un empresari entenem, diguéssim, com un element fonamental de responsabilitat social, de responsabilitat ambiental, de responsabilitat territorial. Posar en valor, diguéssim, la figura de l'emprenedor, de la persona que assumeix riscos per tirar endavant les coses des d'aquests compromisos amb la societat i l'entorn on està. Des d'aquest punt de vista, creiem que instituir aquesta jornada, aquest dia de l'empresari, ha de tenir elements positius, perquè és important també que la societat reconegui aquells elements de creació de riquesa. Igual que tenim el dia del treball digne, crec que el dia de l'empresari pot ser un element en positiu que permeti també aprofundir en aquests valors de responsabilitat i compromís. Sí. Doncs, si tornem a preguntar. Bé, vostè, senyor Gallego, coneix molt bé la necessitat de les empreses per una formació professional més alineada amb les necessitats que tenen. Què ha previst la seva formació política per aconseguir la integració de la formació professional en l'àmbit educatiu i laboral? Bé, en el tema de la formació professional hi ha diverses qüestions a treballar, no? A part, diguéssim, del model de governança que s'ha aprovat recentment, el que seria l'agència, la governança del sistema on teòricament organitzacions empresarials, sindicals, juntament amb el govern participen, haurem de veure com això es desenvolupa perquè s'ha aprovat recentment i mai saps quan les coses són tan recents si té voluntat electoral, té voluntat real, no? En tot cas, diguéssim, deriva de la llei de formació professional que sí que mandata a que organitzacions empresarials, sindicals participin del govern de les polítiques de formació professional a Catalunya. Des d'aquest punt de vista, reforçar aquest aspecte de la governança, però d'un altre punt de vista, evidentment, millorar les inversions en formació professional. Hi ha molts alumnes, milers d'alumnes, que no poden agafar els estudis de formació professional perquè no hi ha l'oferta formativa de la seva especialització en els seus entorns propers. Per tant, aquí tenim un problema d'oferta de formació professional i després tenim un problema també de desajust de sectors empresarials que troben a faltar qualificacions professionals relacionades amb les seves necessitats productives. No? Per tant, deixem aquí un problema de desajust que això voldrà dir també reforçar tots els mecanismes de prospectiva, de coneixement, de diagnòstic. Però això només serà possible si reforcem la idea dels centres de formació professional integrals. Nosaltres necessitem centres de formació professional integrals en territoris determinats que siguin capaços de treballar amb el seu entorn econòmic i social d'aquell territori i que aquests centres integrals siguin no només on es fa la formació professional inicial, sinó on es fa també la formació per a l'ocupació de les persones en recerca d'ocupació i també la formació continuada de les empreses de l'entorn. De tal manera que els centres de formació integral en el qual puguin participar també empresaris i organitzacions sindicals en el coneixement, el funcionament, en l'avaluació, diguéssim, d'aquest centre, permeti alimentar el centre de quines són les necessitats reals de l'entorn econòmic de la zona, permetin en els centres utilitzar també les empreses de la zona per fer la part de les pràctiques formatives que els alumnes haurien de fer. Per tant, diguéssim, els centres integrals com a element de dinamització econòmic o empresarial i social en zones determinades, creiem que ha de ser un element fonamental. A part d'aquí, doncs, evidentment, ampliar la xarxa de centres, dotar de més plantilles per poder fer les coses, crear aquestes dinàmiques de relació entre els centres i les empreses, ajudar també a formar els tutors d'empresa que han de fer el seguiment dels alumnes en pràctica, qüestions d'aquestes, però així com a fonamental seria tema de la governança general del sistema, la participació dels agents implicats i l'altre, el dels centres integrals com a element de dinamització, creiem que seria l'element fonamental. Catalunya acumula un retard d'inversió pública en infraestructures prioritàries. La crisi sanitària requereix ara molts recursos públics. Què ha previst el seu programa electoral per recuperar el dèficit acumulat d'infraestructures i que representa un llast per a la nostra economia? Sí, amb el tema de les infraestructures, hi ha una primera qüestió que anirà lligada a la revisió del model de finançament de Catalunya. Aquí tindrem un problema d'ingressos públics. Per millorar també els ingressos públics, jo he dit que teníem marge en la fiscalitat pròpia, però tenim marge relatiu. Hem d'abordar el global, que és el model de finançament, que això sí que ens donaria més marge per poder també planificar, diguéssim, la qüestió d'infraestructures. Per tant, un tema de finançament. L'altre, el que fa referència a la pròpia gestió de les infraestructures que es realitzen. I aquí no hem d'oblidar que hem de reforçar tots els aspectes de la transparència i de la lluita contra la corrupció.
Un dels elements que ha impactat negativament moltes vegades amb el tema d'infraestructures ha estat l'encariment de les infraestructures per males pràctiques de gestió per part de les administracions públiques, o d'alguns partits que han gestionat les administracions públiques. S'està fent aquest judici ara a Madrid del Bárcenas, però tampoc és tan lluny els judicis o els casos coneguts aquí a Catalunya al voltant del 3%, diguéssim. Els elements de corrupció acaben encarint el tema de les infraestructures i, per tant, aquí també és un altre element que hem d'actuar. A part d'això, el que sí que hem de definir és quines són les infraestructures estratègiques com a país a les que cal apostar i a les que no cal renunciar. I, per exemple, algunes que necessiten, a més, de col·laboració entre les institucions i no de confrontació entre institucions. Per exemple, el corredor mediterrani com una infraestructura estratègica i fonamental que cal accelerar al màxim i que això requereix de la cooperació interinstitucional, sigui govern de Catalunya, govern de l'Estat, sigui govern de Catalunya, govern del País Valencià, sigui, per tant, reforçar els aspectes de cooperació entre institucions que permetin millorar la gestió de les polítiques d'infraestructura, sobretot aquestes tan estratègiques i que, a més, ocupen diversos marges. Qüestions d'aquestes que es poden treballar i que hi ha marge de millora en aquest terreny. Un dels aspectes capdals aquest any i els propers serà la correcta gestió dels fons europeus de recuperació. Com valora vostè la gestió feta fins ara per les administracions? Bé, aquí tenim un primer conflicte per entendre'ns d'interpretació del que s'ha fet a Catalunya. Clar, a Catalunya es presenta en plena campanya electoral el projecte de fons europeus, però no hem vist que darrere d'aquest projecte hi hagi un consens polític i social fort. I això ens fa dubtar de si realment són projectes estratègics, ben assentats, o simplement és, diguéssim, un brindis al sol electoral i després veurem per què s'ha presentat en plena campanya i, a més, per un candidat a les eleccions. Aquí seria, diguéssim, un element de dubte. Però, a banda del dubte, el que sí que entenem és que cal apostar per presentar projectes de caràcter estratègic. A l'hora de presentar aquests projectes de caràcter estratègic, que en aquest sentit les línies plantejades a nivell de l'Estat són les que corresponen, les línies estratègiques on has de situar els projectes, que són les que corresponen, perquè són les que corresponen al mandat europeu, no hi ha més de tia, però hi ha dues coses que nosaltres entenem que caldria reforçar, sobretot des de Catalunya. Una, que alguns projectes estratègics han d'abastar més enllà del nostre territori. Alguns projectes estratègics haurien de ser cooperatius en País Valencià o les Illes Balears per donar-li més solidesa i més profunditat estratègica. Per exemple, aquí hem presentat un projecte estratègic en relació, diguéssim, a les bateries i a l'hidrogen. El País Valencià també. Sumem esforços, cooperem, perquè si no, correm el perill que no se'l quedi ni l'un ni l'altre, o que se'l quedi un i l'altre no, i ja tenim també un lío. Per tant, cooperem a l'hora de fer alguns projectes estratègics que depassen a l'àmbit d'un territori determinat. Aquest és un. Dos, els projectes que es presentin han de comptar amb la participació d'entrada també del que seria la realitat del teixit econòmic empresarial del nostre país. Les petites i mitjanes empreses han de poder participar també d'aquests projectes estratègics. No pot ser que siguin liderats únicament per les grans empreses, que són les que tenen capacitat de fer-ho, és cert, però han de poder presentar-se haurien de presentar-se ja acompanyats amb la proposta de participació i d'implicació de les petites i mitjanes empreses, perquè acabaran fent-ho. Se'ls acabarà subcontractant. Però aleshores situa-ho ja en el projecte, perquè si torna el projecte ja estàs generant unes obligacions de qualitat, de treball, de no morositat, les qüestions, diguéssim, que també ens ajudin a millorar el teixit econòmic empresarial de la petita i mitjana empresa del nostre país. Per tant, aquests dos elements els hem trobat a faltar en la proposta, diguéssim, en aquest cas de la Generalitat, i creiem que són elements importants. No? I una darrera pregunta en relació al sector de l'automòbil. El sector automòbil, que és un sector en plena reconversió, un sector principal per a l'economia catalana, quines són les seves propostes per tal de no perdre lideratge d'aquest sector a Catalunya? Sí, en el sector automòbil, jo crec que tots som conscients que estem en un procés de transformació i, per tant, diguéssim, hem de gestionar la transició perquè aquesta transició no sigui traumàtica, sinó que sigui justa. I transitem, inevitablement, diguéssim, cap al model del cotxe de combustió, el cotxe elèctric. Però no només això. Transitem també cap a un nou model de mobilitat. Nosaltres, quan parlem
de l'automoció, crec que s'hauria de reforçar les taules sectorials d'automoció on empresaris, sindicats, administracions puguin definir quines són les estratègies de transformació i de transició en aquest sector, perquè no només estarem parlant de la construcció de l'automòbil, estarem parlant també de del proveïment, de com aquests proveïdors també transiten a un nou model de producte. Però també hem de parlar de recàrrega del cotxe elèctric, perquè si no, difícilment incentivaràs la seva producció si no és fàcilment recarregable. Per tant, també haurem de dissenyar un pla de recàrrega, un pla de recàrrega que també té activitat econòmica associada, perquè aquests àmbits de recàrrega s'hauran també de fabricar. Hi ha tot el tema de les bateries elèctriques, la recerca i tot això. I després ja diguéssim el que seria el canvi de concepte de mobilitat, no? Aquesta mobilitat més sostenible on no només hem de parlar de la fabricació d'automòbils o dels components, sinó també haurem de parlar, per exemple, de qüestions com l'última milla, no? El transport d'última milla, doncs com abordem això del transport de l'última milla, perquè potser la resposta a això també la pots fer des de la proximitat, si ja ho tens previst en una estratègia, o, per exemple, a nivell de l'àrea metropolitana, per dir un àmbit, o pot ser a nivell de Catalunya, per exemple, què fem també amb el que seria el transport públic, en aquest cas els taxis. Aquí tenim un parc d'automòbils que es pot renovar cada 4 o 5 anys, però has de tenir una estratègia definida perquè si hi ha una renovació d'un parc quantitativament important, doncs possiblement pots definir un model que acabi sent rentable, fer-lo aquí perquè té el volum, la quantitat suficient, a part del tema de manteniment, etc. Per tant, diguéssim, hem de parlar en aquesta taula de l'automòbil de tot, no només de les fàbriques de construcció, sinó del conjunt del nou model de mobilitat, introduint tot el tema de la recàrrega, bateries i aquest model de mobilitat sostenible, última milla, transport públic i tot això. Molt bé. Doncs, moltes gràcies. Avui anem amb 2 minuts de retras, amb la qual la conclusió serà molt, molt breu. Ens ha agradat molt conèixer la proposta del senyor Joan Carles Gallego, on s'identifiquen doncs, diversos reptes com l'envelliment de la població, la pujada de l'atur, l'increment de la pobresa, la lluita contra la desigualtat, el desequilibri territorial, i hem conegut de primera mà els diferents blocs que proposen per, com a programa electoral. Un, reforçar enormement el sector públic, no només en persones, sinó també amb un canvi de forma de fer i convertir-lo en un motor de millora de les condicions de treball. En segon lloc, un bloc industrial molt important on s'aboga per refer un pacte nacional per la indústria. I amb altres mesures d'un bloc, diguéssim, més heterogeni, on es parla de democratitzar el mercat elèctric, fer un canvi de model en el petit comerç que permeti que la digitalització els apropi a la nova realitat, donar una preponderància a l'Institut Català de Finances de manera que les pimes rebin l'ajuda que necessiten. I després, doncs, més endavant, definiran polítiques sectorials per sectors importants com l'automòbil, el químic i, per suposat, el turístic. Per últim, una reforma profunda de la fiscalitat, lluitant contra el frau, reforçant el paper de l'Agència Tributària de Catalunya i apujant tots els impostos on hi ha marge, com ara patrimoni i rendes altes. Més o menys seria això. Moltes gràcies, senyor Gallego, per ser amb nosaltres i bon dia a tothom. Molt bé.